Avui ens endinsem en la cultura nigeriana amb Akwaeke Emezi i la seva narrativa Aigua Dolça. Què dir-vos d'aquesta obra del 2018? Primer de tot, que va ser considerada com una de les millors obres de l'any per The New York Times. Per tant, és una obra de qualitat. I el que trobarem aquí és una història semiautobiogràfica en la que tenim certes parts del que li passa a la protagonista que estan inspirades en la vida de l'autora, però no tot. Ens endinsem en un món que ja us aviso, costa molt d'entrar-hi. Jo les primeres 50 pàgines no m'estava assabentant de res, em va costar moltíssim d'entendre. Però després crec que té un punt molt interessant perquè veus com es tracta un fet des del punt de vista d'una cultura tan allunyada de la meva com en aquest cas seria la d'Aigua Dolça. Us explico, la protagonista és l'Ada, que és una noia que viu una sèrie de fets traumàtics i a partir d'aquí veiem que apareixen unes veus a la seva ment. Podríem tractar-ho des del punt de vista occidental de que sigui una patologia mental, per tant una malaltia, o es pot veure des d'aquest punt de vista de la cultura nigeriana en què representa que hi ha uns esperits que es diuen Ogbanje, no sé si ho he dit bé, que habiten en la ment d'algunes persones. Doncs utilitzen aquelles persones com un cos, simplement, i els consumeixen fins que es moren i es reencarnen en una altra persona. El cas de l'Ada, que és la protagonista, és molt especial perquè a part de tenir aquests esperits a la ment, també és filla d'Ala, que és una serp pitó, una deessa superimportant en aquella cultura. I també, com a dada curiosa, veiem la interferència, el xoc amb les creences occidentals perquè apareix Jesucrist, com a Ishua. Això és molt interessant perquè veurem que és com si hi hagués una sala de color blanc, de marbre, a la seva ment, en què les diferents ments van interactuant, van parlar i guien per què ha de fer la protagonista. Ja us dic que crec que li fan més mal que bé aquestes veus perquè, pobreta, ja veureu tot el que passarà a la novel·la. Des de violència sexual, autolesions, fets traumàtics. Veurem que es pot mirar de moltes maneres. Potser a mi m'és més fàcil veure-ho com un trastorn, però ja us dic, només és una qüestió de punt de vista i crec que no hi ha una resposta 100% vàlida. Llibre superinteressant que crec que s'ha de llegir sencer per poder comentar. A mi al final m'ha deixat una miqueta igual, però en global jo li posaria un 7 sobre 10, així que està prou bé. Us l'heu llegit? Què us sembla?